Aquest proper dissabte, 15 de desembre, s'inaugurarà el Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera, instal·lat al carrer Major. Està dedicat a la preservació de la memòria de l'exili i el seu llegat, i s'hi han destinat més de 3 milions d'euros. Aquests dies els operaris s'afanyen per tenir-ho tot enllestit. Aquest dimarts, el secretari general del Departament d'Interior, Joan Boada, ha visitat les obres acompanyat per l'alcalde de la Jonquera, Jordi Cabezas. El museu estarà dividit en 5 àmbits amb una superfície d'exposició de gairebé 500 metres quadrats. Es calcula que pot atraure uns 50.000 visitants l'any. Estem convençuts i tenim claríssim que aquest no és un museu local ni comarcal i que aquest, doncs, és el Museu Memorial de l'Exili de Catalunya. És el Museu Memorial de l'Exili del país. El finançament d'aquest projecte ha estat per part de la Generalitat de Catalunya amb un 38%, de l'Ajuntament de la Jonquera amb un 31%, d'Europa amb un 22% i de la Diputació de Girona amb un 9%. Jo vull destacar que per la comarca serà una eina potencial de promoció importantíssima i que abastarà no solament el municipi de la Jonquera, sinó molts i molts de municipis, 23 en total, els quals duran moltes èpoques complicades varen patir tota aquesta sortida, doncs, de gent perseguida. La història d'Espanya no havia viscut fins a la Guerra Civil un èxode de la intel·ligència quantitativa ni qualitativament comparable al que va haver de patir amb l'exili del 39. Triple objectiu: donar a conèixer el drama que va significar l'exili, reconeixement a totes aquelles persones que varen patir l'exili i que ho varen fer només per defensar els valors de la democràcia, i a més, tercer objectiu, una tasca pedagògica i de conscienciació social sobre el fenomen de l'exili, aquí i arreu del món. El conseller d'Interior, Joan Saura, presidirà la inauguració d'aquest dissabte a les 5 de la tarda. Diumenge hi haurà jornada de portes obertes. S'obrirà al públic a partir del mes de gener o febrer. En aquest impàs només s'hi faran visites guiades concertades.